Bueno, que ens anem a Anglesola, eh? Yeah! Vinga! Por fin estamos en camino! Vinga! Bueno, acabem de sortir d'Anglesola. Anem a la recerca i captura del drac que ens ha de portar pel canal d'Urgell. Bueno, agafant aquí un atajillo. Manuel, saluda! Te voy a matar! Bueno, passem a l'altra banda i iniciem ja la pedalada. Molt bé. Hola, Miguel. ¿Qué tal estamos? Molt bé. Ya hemos empezado la ruta de hoy. Chula, por un poquito de viento, pero... Hace un poco de viento. Hola, buen día. Ya ens ha agafat aire avui, eh? Però no plou i s'està millor, eh? Vinga, pues anem tirant. Àlex, què tal? Sí. Bueno, ja estem per si, ja hem trobat el camí, eh? Sí, fantàstic. Era l'altra banda i havia que passar aquí. Molt xulo, molt bé. Bueno, què tal? Bé. Una mica de vent, però bé, no? Vinga, pues anem tirant. Montse, què tal? El peu no et fa mal, no? No, en bici no. Anem bé, no? Sí, sí, perfecte. Bueno, bueno, a veure, què tal? Bon dia. Ai, Juanmi! Què tal? Mira, ya estamos aquí, ¿eh? Está Jordi, ¿bien, no? Bien, hombre. A ver, ha costado un poco, pero... Comienzo un poco. Ya estamos aquí, ¿eh? Un poco de... ¿Cómo anem? ¿Cómo va? Vamos bien, pasando el primer día. Hombre, a ver. De momento estoy contenta, ¿eh? Bueno. Gina, ¿qué tal? Mira, hemos empezado ya... el canal d'Urgell, ¿no? Una aventura más. Venga, a ver, ¿qué tal? Sí, estàs mirant allà la cascadeta. Sí, el vent una mica emprenyador, eh? Una mica emprenyador, però bueno, tu què prefereixes, que faci vent o que plogui? No, ja estoy, ja estoy. Ja estic, no? Després de la caminada de dissabte, avui toca bicicleta. Una miqueta de bicicleta. Aquí no parem, eh? Una cosa o l'altra, eh? Canvia d'esport. Ei, Guillermo! Mira, ja tornem a estar aquí una altra vegada, eh? És maco això del canal d'Urgell, eh? A veure... Sí, no, no, ya que habéis ido. Vale, vale. Bueno, ya tornamos hasta aquí, Manuel. Hostia, sí. A ver si encontramos también cargols hoy. Supongo, ya los voy a ver. Bueno, hem agafat ya el carril de la, del canal d'Urgell. Està fent un dia molt maco. Excessivament vent, potser, però almenys la gent de Ploca, que allà va, estava la cosa xau-xau. Bueno, aquell poblet que sabeu, bell lloc d'Urgell. Té mala llet, eh? Està mala hòstia, eh? Joan, què tal? Com està la situació? Què estàs saludant? Estàs saludant? Bueno, entrem a les Borges Blanques. A veure si trobem algun lloc per dinar. Con tanto viento, eh? Bueno, sortim de les Borges Blanques. Hem dinat, continua fent fresqueta. Hola. I vinga, a veure què tal. Camino de Lleida. Ahí está. La Puerta de Alcalá. Bueno, hem arribat al quilòmetre 77 d'aquí, que vol dir que faltaven uns 12.
per Lleida, però pleguem, fa molt de vent i no ens la juguem. Ha sigut una jornada molt bona, però la veritat és que el vent ens ha tocat una miqueta la pera i ara és massa fort. Vinga, la pròxima.